El tarannà és l'habitacle on s'amaguen les perversions. Els esforços de l'ésser humà per impedir que aflorin i que romanguin ocultes provoquen cada dia milions de maldecaps, angoixes, taquicàrdies i neguits a tot el món. Ara ha arribat el moment de fer-les sortir del seu amagatall amb l'objectiu d'alliberar-nos i també per constatar una evidència dolorosa. Tots ens assemblem més del que voldríem. Benvinguts a la Ronda Perversa, amb David Balaguer. Com anem, perversos i perverses? M'agradaria explicar-vos una cosa. Mireu, després de cometre un error flagrant, sempre deia, si pogués tornar enrere, així com compungit, insinuant que si fos possible desplaçar-me a l'inici de la situació, es manaria la cagada. Quin gran recurs per regatejar les equivocacions, oi? El feia servir quasi a diari, fins que un dia va arribar al mercat aquella aplicació escandinava que et permetia tornar enrere per corregir espifiades. La vaig estrenar el dia en què la meva parella em va pescar amb una altra persona. Això ho reparo ara mateix, vaig dir. Premo el botó i torno enrere. Entro a la festa, sona la cançó d'en Bad Bunny, la copa carregada, el seu coll agirafat, el desig ferotge compartit, l'extinció de l'incendi a l'habitació dels mals endreços i novament enxampat. Espera, que torno enrere, no sé com m'ha pogut passar. Premo el botonet i un altre cop a la festa, un altre cop la cançó d'en Bad Bunny, un altre cop la copa carregada, un altre cop el seu coll agirafat, un altre cop el desig ferotge compartit, un altre cop l'extinció de l'incendi a l'habitació dels mals endreços, un altre cop enxampat. I així, dies i dies, atrapat en un bucle perniciós que va servir per confirmar que la frase «Ai, si pogués tornar enrere» és una martingala ideal per expulsar-se la culpa i per muntar una bona fugida cap endavant. Que comenci la perversió. Capítol 7. Tornar. Benvinguts, passeu a la ronda perversa, aquest antre il·luminat amb bombetes d'escassa potència i amb farum de resclosit. En aquesta 7a entrega, primera de l'any 2024, ens visiten 3 peixos grossos de l'Star System català. Una combinació estel·lar que he de dir que m'intimida, us miro i tinc la sensació que estic somiant a 39 de febre. De debò sou vosaltres? De debò sou aquí amb mi disposats a participar a la ronda perversa? No estic veient visions? Aquest podcast he de dir que m'està omplint el rebost de les alegries i molt ple està el rebost de les alegries. 3 persones abrandades i sinceres, amb el soterrani ple d'històries perverses que avui veuran la llum, però recordeu que això és una competició i que només un o una podrà ingressar a l'Olimp dels perversos, aquell lloc selecte on ja hi tenim, i m'encanta sempre repassar l'alineació, és un moment que a mi, jo el frueixo aquest moment. Mireia Giró, Lorena Vázquez, Fel Feixedes, l'Enric Cambrai i la Cèlia Espanya, la Meritxell Falgueres i l'Ada Parellada. M'encanta repassar l'alineació, repeteixo. El Josep Moragas, el zelador d'aquest local, ens presenta els candidats de la 7a jornada. Avui hauran de respondre a les preguntes relacionades amb el verb tornar, Alba Riera, Raül Balam i Agnès Busquets. Comencem amb Alba Riera, deessa del podcasting, emperadriu de la comunicació a Catalunya, per tant deu tenir una perversió completament desbordant. Però això no ho sabrem fins al final. Si la busqueu per Google, potser detecteu que té 3 bronzes i 2 medalles de plata en competicions mundials de ciclisme. Aquesta és una altra, Alba Riera, d'acord? La d'avui, la nostra, la bona, la canònica, s'ha fet un lloc en la taulat Panorama Català i a més és la típica persona que quan fa un temps que no la veus li dius «Ostres, veig que no pares, eh?» La gent és així. Alba Riera, que la perversió estigui amb tu i benvinguda. Alba Riera! Moltes gràcies. No m'agrada anar en bicicleta. No, És que no ho suporto, no li veig la gràcia. Hi ha una altra Alba Riera. Sí. Ara em trucaran els ciclistes indignats, pobres. Sempre hi ha algú indignat a l'altre costat. Per Sempre. això ja vaig amb peus de plom. Sí. Avui també posarem a prova la perversió de Raül Balam. És acollonant el nombre de cuiners que han passat per la ronda perversa. Ell és el tercer. I de manera consecutiva. I consecutiva. Per alguna cosa serà, Per alguna cosa serà. Un ofici molt pervers que lluita frec a frec amb el de periodisme, que també està allà. Això sí, Raül Balam és l'únic de tota la gent que ha vingut a la ronda perversa que ha estat xef d'un lloc amb 2 estrelles Michelin. Poquíssima broma. Sigui com sigui, és la primera persona que ve de Sant Pol de Mar, un lloc entranyable i lliure de perversions fins que es demostri el contrari. Veurem quanta perversió amaguen les seves entranyes. Benvingut. Moltes gràcies. Ai, Raül. Tu ets molt pervers. Bueno, lo just i necessari. Avui sé que vens aquí disposat a buidar el pap. Sempre.
S'ha de buidar el pub, s'ha de tocar el pedrer, s'ha de treure el pub, s'ha de tocar tot. Ens ho passarem bé, però tens rivals d'envergadura, perquè ara en ve un altre que tela. Ara en ve un altre. Tanca la ronda perversa Agnès Busquets, actriu, imitadora, còmica, escriptora, col·laudora i Escorpio. Però Escorpio dels del novembre, anirem molt en compte amb això d'ara en endavant. Ara mateix la podem veure a Escape Room 2 i no sé què els hi heu fet als espectadors, però surten amb una devoció absoluta. Té l'esperit nadalenc pels núvols perquè l'altre dia va fer una entrevista al VilaWeb i a la pregunta què els demanaries als Reis, ella contesta, no ho sé, m'és igual, i ja està. I com a dada destacable, fa 18 anys que és al Polònia fent allò tan pervers que són les imitacions. Veurem quins nivells de perversió té la nostra última convidada d'avui. Benvinguda. Ho repeteixo. Jo vaig... Digues. No, anava a dir que abans de saludar-te anava a dir 3 peixos grossos de l'Star System català, Agnès. Jo soc un peixet, No! Per favor. No! Agnès, és que em fa molta il·lusió que siguis aquí, Agnès. Perquè fa molts anys que ens coneixem. A més, tenim un molt amic en comú, cosí, amic... Sí, que ha vingut també a la ronda perversa. Que ha vingut també, a les Casanovas. Sí. No, jo de perversa poc vaig anar a monges i encara ho arrossego. Tot i ser escorpí, perquè escorpí té la perversió. Sí, no, però sí. Alguna coseta sortirà. Per cert, Alba Riera, la primera persona que ha estat alumne de Radiofònics que passa per la ronda perversa. Bravo! Això també és un aplaudiment. Això és molt gros, també. Sí, Que sembla que fa 5.000 anys de Radiofònics, però no en fa tant. Tenim 2 estrelles Michelin i tu destaques que és la primera alumna de Radiofònics. Està molt bé. Escolta, ella ha de remar cap a casa, també. Jo estic marejat, però abans de començar... Sí, estic marejat. Abans de començar a donar respostes sucoses, hem de foragitar les emocions tòxiques que podrien intimidar-vos i fer que aquella anècdota lasciva amagada en un racó no s'atrevís a sortir. La volem arrencar de l'amagatall, aquella anècdota, per això passem pel guardarroba de les emocions, regentat per la nostra estimada senyora Papadakis, sòcia número 25 de l'Ofi de Creta, que en aquests moments en el qual això s'està gravant porta 4 derrotes consecutives. Hòstia, sí. mala temporada. Mala temporada de l'Ofi. Hola, com va això, senyora Papadakis, què tal? Hola, macos, què tal? Bon dia, bona tarda, bona nit, bueno, el que sigui, com que això és un poc curs. Sí, és cert. Què li sembla el trident que tenim avui aquí? Ui, nen, carambes, avui. Noi, avui sí que t'has lluït. Veus? Carai, has portat 3 famosos catalans, I escolta, avui, com diuen el jovent, avui sí que petarem. Carai, noi, vaya 3, Vaya 3, sí. Sí que petarem, sí. Ens pot fer el seu habitual 1 per 1? Per què comencem? Nen, avui m'has portat l'Agnès Busquets. Sí. Ui, aquesta noia, tu, maca, carambes. Fa això de l'escape room, bueno, no sé si ho sé anomenar gaire bé, escape room. I després imita molt bé a l'Ada Colau, després a la Santa Maria, i després el que no em acaba d'agradar és quan imita la Laura Borràs, perquè jo la Laura Borràs, mira, me cau molt bé, la veig una noia molt... Se li està veient el llautó, senyora Papadakis. I molt bé, Sí, ella segueix. i no em acaba d'agradar. Escolta. Se li ha vist el llautó, senyora Papadakis. Qui més? Per qui vol continuar? Bueno, veig que també has invitat el Raül Balam, aquest nen, el tinc vist a la televisió, és el fill de la Carme Roscallera, i després el segueixo per Instagram, que fa fotos molt maques. Hasta inclús un dia em va sortir una que estava despulladet. Sí, unes fotos molt maques, I després també ha tingut els seus problemes, se n'ha sortit de tot i el felicito. Mira, Gràcies. ha rebut una felicitació de la senyora Papadakis. Perfecte, jo content i feliç. Home, i tant. Ja he guanyat. Aquí hi ha un favoritisme, Sempre. S'ha notat, S'ha deixat que jo imitava la mare del Raül, Sí. És cert, és cert. No, És cert. Que això m'ho has dit tu abans d'entrar? I tant que sí. Diu, l'Agnès imitava la meva mare. Sí. Com era? Escolta, nen, tinc la veu molt rovellada, Esteu fent massa funcions. Però vindria a ser una cosa com una miqueta així, no? Sí. Sí, per aquí. 100%. Un dia li direm a la Carme que vingui també a la ronda Però perversa. haurà de Creus que tornar... vindrà? I tant que sí que Haureu de vindria. deixar una cadira per cuiners. És més perversa, Simplement. és més perversa que jo, Ah, sí? Doncs l'hem Sí, de portar. Un dia farem edició pares-fills, que sempre ven molt. Molt bo, sí. Joan Pere, Roger Pere, també Ui, portarem. I acabem la tercera candidata a l'Olimp dels peixet. perversos. Ui, Senyora nen, Papadakis. veig que també has invitat a l'Alba Riera. Sí? Ui, aquesta nena. Jo aquesta nena
Escolta'm, els meus nets estan amb ella locos, Ui, aquesta nena us passarà per sobre tots, com no vigileu, perquè és un terremoto. Sí, ho és. M'agrada que ho hagi dit ella i no s'hagi hagut de dir jo. Sí. Se vienen cositas. Té molta energia, parla molt de pressa i És veritat, ens pot arrasar tots avui aquí. I ara què hem de fer abans de començar el concurs, abans de començar a baixar plantes? Bueno, macos, deixeu aquí les vergonyes. Les vergonyes la aquí, sisplau. prudència, la contenció. I què més us diré? I el capteniment. Bueno, que passeu un bon rato. Gràcies, senyora Papadakis. Hem desactivat els subterfugis. Us veig com feres famèliques àvides d'un qüestionari ben sòrdid. No patiu, el tindreu. Comencem el descens a les catacumbes. La ronda perversa, amb David Balaguer. Planta Menjú, iniciació a la perversió. Doncs ja som aquí. No ho tornaré a fer. Aquesta és una de les frases amb més descàrregues vocals diàries a tot el món. Avui, per exemple, em confirma Jordan Juan, sí? M'ho confirma? Sí. Em confirma el Jordan Juan que lidera la classificació avui de descàrregues vocals a tot el món. La frase no ho tornaré a fer. S'hauria de diferenciar, però, quan es diu amb intencions de complir-ho, que segurament moltes vegades és així, volem complir-ho i no podem, però també quan es fa per fugir d'un atzucac, que ja sabem que les ciutats són plenes de farsants, intentant-nos enganyar, intentant-nos fugir cap endavant. El que està clar és que el verb tornar té una força de voluntat de paper de fumar, és vulnerable, és flac. Primera pregunta de la 7ª edició de la Ronda Perversa, molt atents. Què és allò que quan ho fas sempre dius no ho tornaré a fer i després, pam, indefectiblement ho tornes a fer? Per aquí començarem Alba Riera. A veure, realment, si reflexiono amb aquesta pregunta, o sigui, crec que hi ha poques coses que hagi dit no ho tornaré a fer i no les hagi tornat a fer. O sigui, normalment, quan dic no ho tornaré a fer, jo ja sé que en el fons haig de posar aquesta frase com a límit, com a barrera. Llavors, si ho penso, a veure, hi ha una cosa molt quotidiana que és menjar pizza per la nit, o sigui, una cosa que s'ha de deixar de fer, i torno a fer repetidament, però sí que pensava en la cosa més forta que vaig dir no ho tornaré a fer i he tornat a fer, i va ser enrotllar-me amb l'amic de la meva parella en aquell moment. Crec que això és una cosa lletgíssima, diu molt poc de mi. Comencem forts. No, clar, perquè dic, i soc conscient, sí, soc conscient que és una cosa horrible. A més, això us ho explico perquè ho vaig fer i amb aquell nou, que era l'amic del meu, li vaig tornar a fer. O sigui, vaig fer un triplet molt fort. I vas dir no ho tornaré a fer, i ho vas tornar a fer. Haig de dir que a partir d'aquí no ho he tornat a fer perquè crec que això, o sigui, tot el que m'ha passat després és karmàtic, o sigui, cada cosa dolenta que em passava deia tu mereixes, tia, tu mereixes, perquè és horrible. Crec que ara mateix no ho tornaria a fer mai més de la vida, però vaig tenir cert patró allà. Va haver cert patró instaurat. M'agraden aquests girs perquè ha començat dient no sé què de la pizza. Sí, perquè era la bàsica, no? En plan, no menjar pizza. He pensat cap on anem i de sobte... Perquè em fa mala panxa. És una cosa de formatge, ni tan sols per calories, no sé què, més igual, això. El formatge que no em senta bé per la nit. La segona cosa no fa mala panxa. La segona cosa, bueno, de nervis, t'asseguro que Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, perquè donar la cara no és fàcil. El món és més fàcil pels covards. Ha estat un gir sinuós que només a la Planta Menjú ja et dona possibilitats de victòria. Atenció, ja de començar forta, no he fet res més. L'Agnès s'ho mira afligida perquè diu no sé com ho podré superar, ves pensant la teva resposta. Passem primer per la zona Balam, Raül Balam. No ho tornaré a fer, i ho has tornat a fer. Jo tu t'has quedat a la pizza, però és que jo em quedaré a la xocolata. Jo tinc un gran problema amb el dolç. Ah, sí? Un gran problema amb el dolç. I em va més, això. I sempre doncs està molt satanitzat el dolç actualment. Sí? Diuen que és molt dolent. És molt dolent, doncs jo estic al cantó, doncs estic en aquest cantó jo. I tinc un gran problema amb el dolç, i sempre em passa, Normalment el dolç m'agafa molt a la nit. A mi a la nit, sobretot abans d'anar a dormir, a partir de les 10 de la nit, doncs allà em comença el dolç. I em quedaré aquí, amb la xocolata, sobretot. Doncs és fatal per dormir, això, nen. Però és que dormo molt bé, jo, a més. Ah, sí? Dormo molt bé. Tinc un gran dormir.
Pues llavors perquè m'agrada menja el molt que pecar. t'atiborra't, nen. M'agrada molt pecar i com que ho faig amb consciència, doncs no No em tens fa... remordiments. Zero Gens, zero. Molt bé, És que- consciència neta, tio, i polida. Jo No, sí, no, és que- jo m'he perdonat, estic perdonat de tot Molt i bé. no tinc la consciència, la tinc superpolida. I és clau, Molt això és bé. clau per dormir bé, tenir la Jo consciència no la neta i tinc, pel polida. que us he dit, i fa 10 anys que va passar i encara em matxaco I mala dorms persona, mala malament? persona. Bé, és una cosa que no m'he perdonat mai. Vull dir, tampoc potser, vull dir, tampoc caldria, vull dir, em perdoneu? Jo crec que si vull dir que em perdoneu, jo ja Jo et descanso. perdono, una cosa de fa 10 anys ja ha prescrit, el tu. tema de culpa és un tema. Tens raó, prescrit. 10 anys. Agnès mira un punt indefinit de la taula, s'està pensant la resposta. No, a veure, jo podria també dir la xocolata, la pizza, llavors podria començar dient al gimnàs. Sempre dic que no vull tornar al gimnàs. És a la inversa. Però hi acabo tornant molt de tant en tant. Però hi acabo tornant, llavors torno i dic, però per què collons segueixes aquí? Sí. Si total tampoc cony hi hi faig veig jo tant, aquí? Sí, no? sí. Però és com un tornar estrany. Val? Llavors, l'altre que tenia pensada és els fumar cigarros. Oh! Perquè fumar cigarros, vull dir, és tabaco. Sí, sí, sí. Jo no sóc fumadora habitual, sóc fumadora social. Llavors, si un dia surto, tal... Hi ha dues ocasions en què puc tornar-me politoxicòmana, que és sortint a sopar o de festa i tal, llavors aquella nit és com tot el que potser no he fet en mesos, ho condenso i és terrible, llavors l'endemà és allò, ho tornaré a fer mai més, és una merda, ets una persona de merda, tal, la veu, la salut, el no sé què, i quedem aquesta nit, vale, sí, tornem-hi, saps? Llavors ja tornem a ser, saps? O sigui, és com de, no, tio, no, o sigui, una merda de força de voluntat. Exacte. I l'altre que... Atenció, serà la tercera, Atenció. Va Aquí guanyar, vol... Hòstia, no ho sé, Vol jo guanyar, crec que La tercera, aquí estem en competició... Explica-la. Estàs Digue'm a que has fet l'estar alguna l'alçada. dolent. Treu-la del soterrani, aquesta, trencat que el sé que cor a serà algú. bona, sí. No he trencat el cor a ningú que jo sàpiga, o no sé, potser algun, però diguem que en algun moment d'un temps no gaire llunyà M'està agradant, de això. tenir algun encontre sexoafectiu Oh. amb alguna persona que ja cohabita matrimonialment amb una altra. Oh, atenció. Llavors, quan ho saps, et sap tope greu, no? Perquè tu però- ho fas, però no ho saps. però si no saps, no passa res. Bueno, a Si mitges. repeteixes quan ja ho saps. A mitges, clar, aquí és on vaig. Però el problema no Que és llavors teu. després... Ja, però et vas allà pensant, home, vols dir, serà que no hi ha peces en el riu? Pues no n'hi ha tants. No n'hi ha tants de peces en el mar. No n'hi ha tants, és cert això. Això es diu molt, el mar Hay és ple de muchos peixos, peces. no n'hi ha no n'hi ha tants. tants. Puta madre, No me n'hi ha han tants. I a més, al final Tots t'acabes- morts, tots morts. t'acabes relacionant amb la gent que tens a prop. Tots llavors, morts, hòstia, tots allà... tampoc. No, bueno, que va ser una cosa... Bueno, és igual. Tampoc ahondaremos mucho en los detalles. Però clar, i això és com de... No, home, no, això és lleig. Sí, sí. Però hi ha És alguna, lleig, però escolta, però hi ha són alguna dèbils. el no ho tornaré a fer com addictiu, vull dir, és la cosa, Clar, el no però dius, no ho fer, tornaré I a a fer, més, ja. I la penitència del dia després, com que a vegades també ens agrada quedar-nos allà enganxats al càstig, i és com, Però- allà hi ha com conductes a les que t'enganxes. Però moltes vegades estàs plenament convençut que no ho tornaràs a fer. A mi m'ha passat, plenament convençut. Altres saps Totalment, perfectament... totalment. Llavors, fins i tot... Que és que jo ho dic... O sigui, el del fumar i l'altre, jo ho dic convençudíssim. no ho És que tornaré a totes fer. tres coses, us ho juro, Aquí, no ho tornaré a fer. Aquí perdré, aquí si m'haguessis portat fa 15 anys, jo aquí ja les hagués rebentat amb Bueno, elles noi, i t'hagués pues expulsat. mira, Però ara, esclar, però ara... Em T'has sembla la quedat amb la resposta xocolata, guanyadora. t'has quedat amb la sí. xocolateta. Ja, dic, però és que has portat un altre Raül. Ens agrada aquest Raül. Espera't que surtin les preguntes. Espera't que arribin les preguntes més picants, més sexuals. Crec que aquí sí que ens podràs aportar coses i això vindrà la sí. remuntada. Vindrà la Això sí, remuntada. això sí. De moment anem a connectar un moment amb el jurat pervers. És aquest jurat que no sabem ni on s'ubica ni qui el conforma. Atenció, espera. Sí, d'acord. Perfecte. Sí, atenció, perquè sí, em comuniquen que en aquests moments Raül Balam vas perdent, sí, es confirma, i que hi ha un frec a frec important entre Alba Riera i Agnès Busquets. Van molt igualades. Per què l'Agnès... Pezqueñín i pez globo. És que l'Agnès explica la seva anècdota com qui no vol la cosa. Anem creixendo, M'ha agradat molt, perquè també semblava que anava per un camí, per una senda, i després l'ha variat, aquests girs ens ha agradat molt. Heu de seguir així, sisplau, perquè ens ho estem seguirem passant així. molt bé. Per tant, descendim una planta més, arribem a la perversió quotidiana. Planta menys 2, perversió quotidiana. El reflux és una de les passions ocultes del verb tornar. Ingereixes un humus, d'aquells de cigrons,
li va sucant cogombre i després, a mi el cogombre em torna molt, t'està tornant tota la tarda. Cada eructe que espaleixes va acompanyat del refotut cogombre. El cogombre saltant aquí al llit elàstic de l'estómac i dient cada vegada que et fots un retola, soc aquí, no vull marxar. Això també passa amb els records. Els records, amb els anys he après que porten cogombre, perquè et van tornant constantment. Us passa? I hi ha frases lletges que ens han dit, que porten molt de cogombre, grans quantitats de cogombre i que et van regurgitant, se't van repetint tota la vida. Segona pregunta de la vetllada, podria ser aquesta, perfectament, podria ser aquesta. Quina frase demencial amb cogombre et torna a les nits d'insomni? Però no ho farem tan poètic. Tirarem per una senda més primària. Quin aliment no pot suportar que torni ferotgement en una cavitat bucal aliena en ple intercanvi de petons? Raül Balam. Xocolata. No, mira, jo hasta suportaria un petó de bledes, t'ho juro. Però no puc amb un petó de tabaco. Hosti, no puc. Per molt bo que estigui el tio, no puc. I paro. I allà s'ha acabat tot, Perquè, esclar, jo sexe sense petons, i no sóc romàntic, O sigui, una cosa no treu l'altra. Però quan hi ha el tabaco pel mig, a més és que tabaco fred, saps aquest tabaco de roba de fa 3 dies? Sí. És això el que al final el que té el gust a la boca i no ho suporto. Però hi ha gent que fuma i que no té aquest gust, Hi ha autèntics miracles en aquest tema. Pues a mi no m'ha jo de vegades passat. he vist boques molt fumadores que després Xiclets. allà no li ensuma res. És que és pitjor. Xiclet de meló. Hi havia una cançó de la Rosalía que li deia al Raúl Alejandro tus besos huelen a tabaco y a melón. Sí, clar. Que és exactament És la aquest. pitjor combinació És de el jo per pitjor. experiència. Intentar amagar-ho. És com No. intentar amagar una cosa mal feta. És a dir, tu no et pots enamorar d'un fumador. Eh? Tu no et pots enamorar Bueno, d'un sí, fumador. però jo aviat ho acabem, això. Bé, aquí hi ha hagut un gir també, perquè, clar, el tabac no és un aliment. Bueno, Però està bé. Està en És una contacte amb fulla, la és un boca. vegetal. Però- És Sí, un no, vegetal, és un és gent que el mastega, no? Sí, t'imagines fer petons aquests de l'oeste? Oh, jo, aquelles dents... O els de l'Amazones, que van amb aquelles dents negres, No. D'acord. No, doncs perfecte. El tabac. Alba Riera. Mira, jo que tinc paladar de menú infantil, perquè sóc una persona que no saben desenvolupar les pupil·les gustatives, això no m'ho ha dit ningú, m'ho he dit jo, però si no és raríssim que no m'agradi res i em fa ràbia, perdó. És que sempre que veig una persona cuinera li demano perdó perquè sé que em perdo un gran camp de la vida i vull, si existeix la reencarnació, la propera vull el paladar l'hòstia. Però no, llavors, en general, tot te'n diria molts, però crec que n'hi ha un que és la ceba, crua, o sigui... Deixa molt pòsit, sí. Deixa molt pòsit. És que guanya tota la resta, o sigui, s'apodera de l'ambient, s'apodera de l'espai, s'apodera de la persona i em genera molt de rebuig i has d'anar... I no és un aliment que la gent no mengi sovint, és a dir, que t'hi trobes amb el tema ceba, vull dir-te, no... Sí. És un tema recurrent. És que fins i tot s'escapa Però pels trobo- poros, Clar, sí, exacte. L'olor de és ceba d'aquells s'escapa aliments- pels I per poros, les eh? aixelles. És Sí. que, clar, és que anul·la la resta. No existeix res més que la ceba en aquell espai. A més, és poc sexy, dius, no sé, hi ha altres aliments, les ostres, tal, que dic, a mi el tema peix tampoc, però almenys l'ostra no dius, bé, no saps dir que és sexy, però la ceba, sincerament, no anem enlloc amb la ceba. El tabac, la ceba, recordeu que estem preguntant quin aliment no suportes en una cavitat bucal aliena quan et reparteixes petons amb algú. És que quina pregunta. Mira quina cara fa l'Agnès. És que només, us juro, venen basques, només de pensar-ho. Sí, per què? Jo no podria mai fer petons en un vermut. M'explico. Un vermut. No suporto les M'ho escopinyes. imaginava. Les escopinyes de llauna, perquè unes escopinyes fetes al vapor, D'aquestes que sobren. que allò a mi, les que vulguis. Ara, l'escopinya enllaunada amb salsa espinaler Mira, li venen basques. i les olives. Ah, les olives. No t'agraden les No olives? t'agrada? M'agraden les olives, no m'agraden les olives amb el suquillo. M'agrada l'oliva o arbequina A vos. o aquella grossa italiana verda. Home, morrofí. Les altres no puc... O sigui, jo vaig començar a menjar olives als 27 anys o així, o una mica més gran. De fet, un cop que vaig haver de fer de carme ruscalleda, el primer cop que faig de carme ruscalleda em van fer menjar una oliva rellena d'anxova. No. I tenia talleu! I escopia les olives sí? que m'havia posat a la boca. O sigui, vaig passar fatal. Llavors no puc suportar
És que és l'olor. Saps què és fòbia? O sigui, és dels pocs aliments que Que te et pots genera desenvolupar fòbia. una fòbia. I una por. I Hi ha gent I que té un nom tenen que no- por. ara De fa un nom petita, que no recordo ara, de però petita sí. em feien por. Clar, és que tinc una amiga que crida quan veu un pot No, jo d'olives. quan En plan, crido... és una fòbia extrema. No, és com, no puc, o sigui, l'olor i... I no, plorant, ja està se't plorant, veu, ja està se't plorant. veu que Tranquil·la. estàs tensa. És que us ho juro, o sigui, que hi ha un algo de... És que veus, de ratatouille que no pots, saps? No puc pensar ni en les olives ni en Conxi, els que veretxos. entrin les olives. Que tenim preparades per vosaltres. Per Una brometa. picar. Sí, sempre piquem una... No. Unes No, olivetes però i unes escopilles, és no? molt bo, això, perquè és veritat, hi ha gent que això de la fòbia és una no cosa puc, interessant. no puc. I a més és que la cara se t'ha transformat. No, real. és que- És a dir, un petó d'oliva el no el meu- suportaries. Mira, No. mira, oh! No, és que està plorant. No, parem-ho. És que, o sigui, Aturem. al meu fill, per exemple, li agrada molt, ja no estic parlant ja ni d'un petó eròtic o sexual, o sigui, al meu fill li agrada molt i llavors allò i les he de comprar, saps? I llavors, a vegades allò que obre i, mama, que és que no ho puc obrir, jo així, Ai, amb guants i... com amb una basques, pinça al no nas. puc, i llavors si Però em ve a tocar-me o a fer-me... I és com, no, no, No. Negar un fill negar un fill per les les olives. putes olives. Ja està, pleguem aquí. Ens ha guanyat. Ja està. Hosti, tu, aquí estem fent sortir... Estem purgant. No som persones ni cruels ni macabres, però estan sortint aquí, clar, algunes fòbies i alguns traumes Està molt importants. bé posar-ho en comú. Sí, està bé, Molt està bé. podcast, Està bé. aquest. Sí, per tant, anem a la tercera planta, a la planta menys 3, que allà sempre escoltem música i és una de les plantes predilectes del seguidor d'aquest podcast. Anem-hi. Planta menys 3, perversió musical. Tornar, un verb pesat, compulsiu, obcecat. Quan ens agrada una cosa no podem parar de fer-la, tornem-hi una altra vegada. I la dèria, una vegada l'hem espremut del tot, acaba el contenidor de rebuig, coses que t'acaben cansant de tant tornar-hi. Amb les cançons això passa molt, quan t'agrada un tema l'escoltes tantes vegades seguides que l'acabes avorrint. A mi això em passa, sempre m'agrada dir a mi quin tema. En aquesta planta sí que hi participo jo també. Ningú et pregunta, però sempre ho dius. Sí, ningú no m'ho pregunta, però m'agrada dir-ho. A mi em va passar això amb el Ni una sola palabra, el tema de la Paulina Rubio, que, escolta, ara fa molts anys que no l'escoltes, però les parets del cervell són com la cova d'Altamira, tu. Et queda allà, queda escrit, queda gravat per sempre. Ni una sola palabra, ni gestos ni mirades apasionades, ni rastro de los besos que tantos los esperaba hasta el amanecer. És aquest moment el que va fer aquesta cançó. Nyac. Sí, vaig acabar avorrint-la, no l'he pogut escoltar més. Per tant, arriba la tercera pregunta de la vetllada. Penseu, oients estimats, des d'on sigui que ens escolteu, la vostra resposta també. Quina cançó has escoltat emocionat en bucle moltes vegades durant un període de temps molt curt i has acabat odiant i avorrint? Alba Riera. La bachata de Manuel Turizo. Ando manejando por las calles que me besaste, oyendo las canciones que un día me dedicaste. Sí, però ara t'està agradant Bueno, escoltar-la. és el que t'anava a dir, perquè mira, hi ha dos tipus de persones al món, els que escolten música, els que saben escoltar música i els que escolten les cançons en bucle, que sóc jo. En plan, t'agafa per una cançó, durant 2 setmanes escoltes aquella cançó. Següent cançó. Ja està, no hi ha massa més repertori. Llavors, a mi això em passa sempre. O sigui, no hi ha cançó que no hagi passat per aquest procés amb mi. Totes les escolto tant que les asfixio, o sigui, ja està, jo les puc escoltar més. Però el fort de mi és que sí que les puc escoltar més, que el meu es dedica a la música i sempre m'ho diu en plan, no havia aconseguit una persona, no havia mai conegut una persona que no es ratlli de les cançons que escolta 1000 vegades. O sigui, sabeu allò de l'Spotify Wrapped? Bueno, Spotify, un cop a l'any, per si algú no ho sap, et treu com un pòdium de les cançons que més has escoltat. Sí. Normalment són cançons d'aquell any per la gent, no? Jo n'escolto tant de sempre que em surten les de l'any 2018 i em fa vergonya explicar-ho. Vull dir, és una mica com el menú infantil de l'aliment, sóc el menú infantil de la música, realment. Vull dir, és així. I a més, clar, doncs, bueno, un reggaeton que està fet simplement perquè se t'enganxi, o sigui, la manera de fer aquestes cançons és droga pura, doncs allà estic, la veritat. Sí. És a dir, que ara feia molts dies que no l'escoltaves, aquesta. Potser una setmana, però per mi ja és un temps. Sí. Ho Ho has deixat una setmana i ja estàs aquí a la ronda quan l'has tornat a escoltar. És així. Raül Balam. Bailando. Mira, m'agrada aquest tema. Què passa amb aquest tema, Raül? No, a mi és un tema que m'agrada, però és que m'ha pogut l'artista... Ah, O sigui,
li ha agafat com fòbia, aquesta senyora. T'ho juro, Li has t'ho agafat juro. fòbia a la màscara. Sí, Bon No titular, eh? m'estranya. Raül sí, no, Balà. és això, S'està m'agradava cobrint de glòria. moltíssim i li seguia potser molt els ideals que tenia i tot, Ah, però és que no l'agafo per pinces, però segueix mantinguent aquests, va dient aquests ideals, però llavors... No els ha renovat. I ara no puc escoltar cap cançó Ah, no? d'aquesta senyora. Ninguna. ara t'està removent escoltar aquest tema de fons? Em fa mandra. Ah, sí? Em fa mandra. Saps? És com... És una cançó que m'agrada i la ballaria, però saps això que la balles com obligat? Saps allò que... Vinga, va, que toca i és com dir... No puc, ni amb ella ni amb tot l'univers que gira aquesta Som senyora. cruels perquè està dient que no pot, que sent fòbia i nosaltres la mantenim de fons. Sí. Som gent dolenta. Però més, Fer-vos passar males estones. però més playats, Sí, molt perquè bé. volia dir-ho. Sí, volia no, dir-ho. molt bé. Hi ha un titular aquí, bèstia, que és aquest de l'Alaska, diu... Com ho He he dit? agafat fòbia a l'Alaska. He agafat fòbia a l'Alaska, és molt bo Que aquest crec que titular. tindries molta... O sigui, hi haurà molta gent que estaria molt d'acord en això. Sí, sí, O sigui, sí. crec que s'ha guanyat molts detractors en els Sí, últims anys. està seguint un I el- camí i el- erràtic. I el Mario Mira, Vaquerizo... Sí. us explicaré una cosa. Jo em vaig comprar unes entrades per a aquesta senyora abans de la pandèmia. Pel 2020 es va parar aquest Sí, es va- concert. El van passar l'any següent. Jo allà em vaig comprar l'entrada, o sigui, m'agradava. O sigui, el van passar l'any següent, però el van anul·lar també. I el van passar al 2022. I ja no hi vas I aquí anar. No hi vas vaig dir prou. anar. No hi vas anar. Ni jo ni el meu amic amb qui teníem que anar hi vam anar. I quan veia jo, ho vaig veure pel TN, que es veia el concert, perquè era com el primer concert que es feia ja després de la pandèmia amb mascaretes, hi havia allà 2 foradets allà al davant i dic, mira, allà hi tenia que estar jo. I no hi he anat. I orgullós de no ser-hi. I orgullós de no ser-hi. Molt bé, Agnès Busquets. Ai, quina curiositat. Ai, tema? Flowers de Miley Cyrus. I can buy myself flowers. T'entenc. També, oi? Escolta, amb aquest tema potser heu fet alguna cançó al Polònia, també. Precisament d'aquí ve la cosa. Ah, Bona anècdota. D'aquí ve la cosa. Quin tema A era? veure, No jo era un recordo. tema, era la de Colau per l'Ajuntament. Ah, sí. I jo era un tema que el primer cop que el vaig escoltar ni fu ni fa pensava, tampoc n'hi ha per tant, no? I llavors me l'escolto per fer el d'allò i dic, hòstia, doncs no està mal, té rotllo, tal, i el que diu la cançó, no el que deia la Colau, sinó la cançó i tal, diu la tia, llavors t'informes, pobreta, li va passar això, està com despechada, però està ahí que va a tirar para adelante, yo estoy como tú, ¿sabes? Venga, sí, tía, venga, va, estemos en el mismo barco, no? I de cop i volta va ser fer les gravacions d'això, bueno, la gravació tot un puto dia, des de les 8 del matí fins a les 3 del migdia, en bucle. Clar, Quin infern, sí, clar, això, sí. amb el playback cantat per mi, però bueno, és igual, era la cançó. Tal, i em venia, o sigui, m'anava a dormir i... Et retrona dins del cap, sí. Però tot el dia, o sigui, si no vaig estar una setmana i mitja, cada dia, amb aquesta banda sonora al cap, no en vaig estar cap. O sigui, horrorós. De fet, quan te la vaig dir ahir... Ai, potser va tornar. Oh, una altra vegada aquí. Només em falten unes escopinyes aquí davant. Ja em mateu. I el seu fill demanant-li un petó. Exacte. Un petó d'oliva. Aquest podcast t'està trasbalsant molt. Jo no sé per què et vaig dir que sí. Haig de dir que en això que us deia, sembla que m'estigui pagant Spotify, però us juro que no, Però això que va fer l'Spotify és ràpid, la cançó més escoltada aquest any del món Ah, sí? va ser Flowers. Hi ha A part, molta en gent tinc que... culpa jo. Exacte. fòbies. Era la Molt i bo. els diners. Així, Les olives i flowers. Les olives i flowers. Ja en van dues. L'Alaska, la pizza de formatge. A veure quines més van sorgint a mesura que avanci això, perquè ara arriba la planta menys 4, que és la inclassificable planta Moragues. Planta menys 4, perversió dicotòmica. Donaré dues situacions i heu de dir qui no us agradaria més de les dues. M'he tranquil·litzat una mica aquesta setmana perquè hi ha hagut queixes dels convidats. Hi havia cares d'estupefacció molt estranyes, aleshores he rebaixat una mica el nivell. Em sap greu o no, potser ho juga a favor. Què preferiu? Avui amb el verb tornar. Tornar a ser adolescents, és a dir, de sobte us lleveu i torneu a tenir 11 anys i mig i tota una apassionant adolescència per endavant, descobrint moltes coses, val? O tornar el 12 de març del 2020 i per tant començar de nou el confinament, en aquell moment. És bona,
És molt Jo bona. tinc claríssim tornar a ser adolescent. Sí? Adolescència. Jo també ho tinc claríssim, el 12 de març. 12 de març, pandèmia. 100%. Jo també. O sigui, ara penso que pots descansar i tal, vull entenent que sense agafar el coronavirus, Bueno, no per aquell cosa de reset i d'estar tal, Sent adolescent pots descansar, si però vols. em vaig tornar... Sí, jo crec que ser adolescent, diria. És que a mi el coronavirus... trobo a faltar, la gent deia, no el Covid en si, sinó quan estàvem a casa, dic, jo, de veritat, o sigui, ho vaig passar fatal. O sigui, em queden les parets a sobre, no vull tornar-hi mai més. No, perquè tu ets una persona que t'agrada molt. Jo em vaig tornar boja. Clar, No, tu ets una persona que no possible. pots estar tancada en una No era casa. possible, Pel una teu gàbia. caràcter i pel teu tarannà és Però en canvi impossible. el Raül sí que vol tornar el 12 de març Jo ho del vaig 2020. gaudir Jo també. tant I i jo. sol a casa, a més. I jo sol també Oh, vaig gaudir molt. moriria de por. Quins A records. més, a mi per aquesta regió sanitària, Sant Pol és Girona, i Canet ja és Barcelona, i la mare ja es va aixecar i la mare va dir que vindràs avui a veure'ns. I jo vaig dir, no, perquè jo pensava que era en Barcelona, dic que no podem. I vaig estar una setmana més sense veure la família. Vaig gaudir-ho tant. I tu, Agnès, en canvi, tornaries a l'adolescència. Sí, tu- Bé, a l'adolescència, als 11 anys i mig. És a Bueno, dir, els 11 i mig, l'adolescència és una mica més tard, no? Sí. Clar, és que els 11 anys... Segons els metges, comença cap als 10 anys. Jo els Una anys cop anys comença i mig- abans. Perquè S'ha ara avançat, perquè s'ha s'ha avançat. Jo per començar no És tenia... com l'estiu, que cada cop és abans. Exacte. L'adolescència és Exacte. igual. Jo als 11 anys i mig per començar no tenia la menstruació, així Jo que això ja tampoc. seria un win-win. Exacte. I a més crec que és una bona... És com just abans d'adonar-te de les coses i Clar, de ficar-te llavors- pesada. Llavors és una bona època. És una d'allò, llavors per Sí. fer tot allò, totes Hòstia. aquelles perversions que no vaig fer com a Exacte. adolescent, perquè jo vaig ser un adolescent molt pollet. Ai. No, Sí? però, mio! Oh, Vaig Agnès. trencar un punyetero plat. Però és que faries el mateix. No, potser Sí, és no. una Tant, al és que, principi. esclar, tu tornes en Tornar allà. enrere Bueno, i tornes però és a tu, repetir però els llavors- mateixos errors. O Jo crec no. que alguna cosa Igual canvies en el curs de la m'atreviria, història. igual m'atreviria a fer més Faríeu el mateix. coses. Faríeu el mateix. Ara, la nostra vida canvia... O sigui, potser fas una cosa clar. aparentment I a lo millor ara casual i estaria- et canvia la resta de Com la a teva Regreso vida. al futuro, Clar, això passa això res. mi faria una mica de por, Ara Ara estaria vivint a recolleu. Wisconsin en una caravana, que tampoc no està Jo mal. seria milionària. No treballaria, estaria jubilada ja. Hauria sigut més intel·ligent que jo. Ai, seguirem avançant perquè ara arriben les dues plantes on la temperatura augmenta. I aquí sí que vull grans veritats Vale. que arribin provinents Ja, està a punt. de les vostres boques i de les vostres vivències. Aquí ja no ens podreu enganyar més. Vale. S'han acabat les mentides. Arribem a la planta Menching. Planta menys 5, perversió conjugal. Les plantes, amb aquesta temperatura canicular, a mi m'agrada notar les gotes de suor lliscant per l'espinada. Notar que els texans em fan nosa ja. Veus com fot aquella calor que els texans dius, hòstia. Una ruptura sol ser traumàtica. Quan la ferida encara és tendra, vas molt desorientat i hi ha el risc constant de deixar-se arrossegar per la crida del clau antic. Ai, el clau antic. Aquell estrany udol que sents des d'algun lloc, que et torna a portar al seu llit. Malgrat que havies dit fent cerveses amb els nous flirts que no hi tornaries mai. La cinta transportadora, va avançant i sempre desemboca al seu llit. Cinquena pregunta i la competició he de dir que està molt renyida. Arriba el moment de recuperar una cosa que vam fer fa 2 setmanes i avui repetim, és això. La ràfaga binària. Heu de respondre sí o no. Només sí o no. I després desenvolupar. Però primer una ronda ràpida de sí o no. La ràfaga binària. M'agrada molt. Cada cop que ho dius sona això. Digue-ho, ja veuràs. La ràfaga binària. Ràfaga binària. Ràfaga binària. Sembla els Power Rangers, això, Sí o no, només. I després desenvolupar. Has patit la síndrome de la còpula vetusta? És a dir, has tornat a pernoctar amb el teu o la teva ex després de la ruptura? Agnès Busquets. Sí. Tenim un sí. Tenim un sí. Jo m'aventuro a dir que aquí hi haurà 3-6 com una casa de pagès. No ho sabem, no ho sabem. Raül Balam. Sí. Segon sí, 2 de 2.
Alba Riera. Sí. Sí. Sí, 3 de 3. Què ha passat aquí? Què Què és Et dono el telèfon de la meva terapeuta i t'ho explica tot. Què ha passat aquí, Agnès? Aquesta cinta transportadora... A més, he de dir que no només amb un sol ex. Exacte, sí. Soc reincident, de mena reincident. Doncs mira, passa que t'encarinyes. Agafes carinyo a les coses, a la gent, i costa dir que no, costa deixar anar, i al final, doncs, mira, saps, bueno, aquest cop serà l'últim, segur, no passarà res. Llavors potser hi tornes. I tant. De fet, fins i tot n'hi ha un Que encara? 20 anys després. Què dius? Hòstia, quina cinta transportadora aquesta, tu. I aquí lo dejo. 20 anys després? Sí. Hosti, tu. Però us havíeu anat veient o havíeu anat parlant? ¿Quedarán cenizas o algo así? Sí, exacte. Sí, són els quatre... Les cenizas. Les cenizas, els polvitos, els quatre encenalls, encara estaven allà una mica d'allò. Los polvitos. I mira, jo crec que ja està, ja vam posar l'extintor, ja vam passar l'extintor, ara ja està. Però durant aquests 20 anys us havíeu anat veient, teníeu contacte o no? Sí. O va ser una retrobada, no? Però no havíem... Sí, però amistós. Exacte. I llavors, coses que passen. Pum, pim, hòstia. Apa! Au! Pum, pim, hòstia. I ja està. M'ha agradat. Pum, pim, hòstia. Raül Balam. Jo sí, i amb Pum, pim, més... hòstia? Sí, pum, pim, hòstia. Jo sí, i amb més d'un ex. Veus? Sí. Que clar. Però val a Ets dir... escorpina, també, tu? No, jo sóc lleó i dels de juliol, Doncs mira, un que d'aquests són els bons. un d'aquests era el lleó. Sí? Doncs sí, però val a dir vaig a dir una cosa, això que de tornar, ara des de fa 10 anys que vaig fer el tractament, bla, bla, bli, això ja et dic jo que mai més. Perquè al final no em porta mai el tornar a fer un polvo. Mira, més et diré, des dels ex que he tingut des de llavors, que ha sigut de parelles, no els he vist mai més. Sí, que me faig la vida fàcil, però al tornar... Fas un reset total, eh? Sí, I els esborres del mòbil, també? Sí, és el primer que faig. Sí. El primer que faig jo és que odio, no suporto aquestes persones que deixen a una persona però segueixen enganxats amb tot el que fan. Jo sí que ara ja faig borrones i cuentes Molt nuevas. bé, molt bé, felicitats. molt bé. Però val a dir Tenim molta força que- de voluntat, això, eh? I tant. Bueno, no, això és fer-te la vida fàcil, perquè ja Bueno, però- l'havia cagat moltes vegades, l'últim polvo d'això, llavors hi tornes, i al final és que sí que te tornes com a enamorar i tornes a intentar-ho, però és que l'última vegada ja que ho vas intentar va ser tan patètic tot que va ser... No, Fora. s'ha acabat. Ai, A veure, Alba. sí, jo també en diversos, la veritat. Això ha anat passant, la veritat. Són coses que És passen, veritat sí. que va haver un en concret amb el que la història es basava en això, o sigui, van ser molts anys, ara sí, ara no, per tant et diria que una mica ho deixàvem per tornar i tornàvem per deixar-ho, vull dir, estàvem com en aquesta cosa tan horrorosa, perquè això sí que no ho tornaria a fer bé, o sigui, com, una vegada sí, però prolongar una relació així, no, això mai més. Però sí, l'altre motiu és perquè la soledat és molt cruel, llavors a vegades, doncs escolta, tens el número de telèfon, és gent amb qui ja t'entens, i vinga, endavant, no? Però, relacionat amb l'anècdota que us he explicat al principi, que és la meva fase de perversió màxima, amb un d'aquests amics, diguem-ne, amb els que me'n vaig anar, era per una estratègia, perquè la meva estratègia era fer enveja i gelos a aquest perquè havia passat una mica de mi. que pervers. L'estratègia va funcionar. Que pervers. Per tant, me'n vaig tornar al llit amb ell, que era en realitat el que volia, perdó pel del mig, perquè el pobre va pringar i no. Haig de dir que, com us deia, me'n sento avergonyida, tot i que, quan ho penso, el tio s'ho mereixia, Vull dir, jo ho vaig fer malament, però algú li havia de fer, també t'ho dic, i vaig ser jo, em sembla greu. Però sí, aquest va ser com el moment més tal, perquè la recaiguda formava part de l'estratègia, m'explico? Em va sortir rodonet. Hosti, tu. Espera, connectem un altre cop amb el jurat, que vull saber com van les coses, sisplau. D'acord, no. M'encanta. Les coses estan molt igualades, em comuniquen. Les coses estan molt igualades, però recordem un altre cop, només un o una podrà ingressar a l'Olimp dels perversos. Per això hem de baixar la planta menys per acabar de dilucidar les coses. A veure què passa. Planta menys 6. Perversió genital. Sabeu quin superpoder m'agradaria tenir a mi? Quin?
poder fer apatar els dits, clars, i tornar a moments llegendaris de la meva vida. Això us agradaria? Sí. Sí. Que us pogués No n'hi ha passar? gaires, però. Xas, i torno allà, no sé, el meu 10è aniversari amb tota la família reunida, són moments bonics, i després tornar cap aquí, evidentment, Tanqueu els ulls, tanqueu els ulls. Tanqueu els ulls i penseu a quin lloc us agradaria tornar ara. Tanqueu els ulls. I, estimats oients, vosaltres feu-ho també. Tanqueu els ulls, si esteu conduint, no, sisplau, però tanqueu els ulls i penseu, imagineu-vos a quin lloc us agradaria tornar. Detecto molt pensament blanc entre les vostres respostes i us recordo que som a la planta menys 6. Volem reviure escenes tòrrides, escenes on hi hagi risc de socarrar-nos. 6a pregunta. En joc una plaça a l'Olimp dels perversos. A quina escena sexolúdico-afectiva libidinosa de la teva dilatada trajectòria sexual tornaries ara mateix? Fas espetegar els dits i apareixes allà. Mira, Comença tu, Agnès. és que ara m'ha vingut una cosa. Però hi tornaria perquè no va ser. I m'agradaria saber Bona. què hauria passat. Explica'ns-la aquesta, que promet. Doncs mira, va ser un cop ho vaig explicar jo, va ser el meu primer no petó. A mi m'agrada ser en unes colònies d'estiu. I a mi m'agradava molt. Les anècdotes de colònies funcionen molt en aquest podcast. Veus? I N'hi ha hagut més d'una i funcionen és una molt. molt bona categoria, la del no petó. Hi ha Sí. el petó i hi ha el no petó, i el no petó hi és... Clar, Sí. el no Hi ha petó protagonistes dels no petó, existeix. sí. I llavors, Les colònies. a mi m'agradava molt un noi, noi, Clar, nen. érem Sí, no. adolescents. Clar, en aquell moment. Nen. Com es deia? No t'ho diré. Derramant tercero. I bueno, ens agradàvem i tal, fins i tot aquella nit que era el Love Night, ens van casar. Hòstia. Va ser una doble cerimònia perquè érem dues parelles que ens van casar. I llavors el típic, no? Comença el ball, no sé què, no? Allò que els agarradissos, no? Aquests, com n'hi dèiem? Allò com Les allò, lentes. Les lentes, Les exacte, lentes. les lentes. Les lentes. I llavors ens n'anem al camp de futbol, no? I jo, però jo super nerviosa, en plan, no, ja està, saps? I res, i estem allà, i de cop, i em diu, tu vols muntar amb mi? Com? Quina frase és aquesta? Tenia un problema que jo ja el sabia, però clar, jo em pensava que em miraria com a les pel·lis, no? I llavors em faria el petó. I clar, mira, Agnès, tu vols muntar amb mi? I clar, jo allà em va caure el món, em va caure el món a terra, o sigui, a sobre, i va ser com, no, això no es fa, això no es pregunta, això es fa, no? Vaig pensar, i em va agafar com molta vergonya i me'n vaig anar. I mai no has besat aquests llavis? Mai no he besat aquests llavis. Després vaig intentar terrible. com... I aquesta tal, persona et recorda tant. O sigui, li Suposo vas que sí, i a més marcar després se'n va anar l'adolescència amb la... Ara totes les feministes locales em mataran, però clar, després se'n va anar amb la fresca, saps? Fiqueu la ràfaga aquella. Ràfaga binària. Que llavors es va assegurar el petó, segur. Molt bé. Sí, sí. Llavors tornaries a aquesta escena? Jo tornaria a aquesta escena per saber com era aquell petó. Hosti, tu, molt bo. I cap on hauria anat la cosa. M'ha agradat molt aquesta, sí. Aquestes són les que a mi m'agraden, tu, aquest tipus de respostes. Que em fan veure, perquè ara tots hem vist la imatge aquesta. Hem vist l'Agnès, hem vist allà un lloc... I he vist la casa de colònia, hem vist el la tio cançó, aquest, has vist el tio els també, mitos, que no he sabem vist ni el qui tio. és. Sí, A la sí. fresca, I l'hem també. Sí, a la fresca. Sí, exacte. Sí, Els hem vist a tots, tu, és acollonant. Alba Riera. Doncs mira, jo tornaria a la primera nit amb la meva parella actual, de la qual estic molt enamorada, i és el millor i tot tal, llavors, etc. I sempre penso perquè no me'n recordo quasi de la primera vegada. Llavors, entre que havíem sortit de festa, em
Va ser, o sigui, la primera vegada que vam dormir junts, havíem sortit, o sigui, quan veníem d'una nit, llavors no és allò d'una tarda a les 5 de la tarda, no sé què, no. Jo estava, suposo que els dos estàvem nerviosos, va passar tot molt ràpid, no sé què, i m'hagués agradat com emmarcar, és una persona ara importantíssima a la meva vida, com l'home que més m'ha marcat, i dic, i no me'n recordo, m'agradaria una cosa més romàntica, uns violinets, un algo. Llavors tornaria allà per enregistrar tots els moments, i segurament fer-ho millor, perquè les primeres vegades sempre... No sempre, i de fet aquella, jo recordo que va estar molt bé, però no hi fico el braç, perquè tinc idees confuses. Les llacunes dels nervis d'aquell dia, no? Exacte. Està bé. Dues bones tornades, dos bons retorns a moments, com ho hem dit això? Sexolúdico-afectivo libidinoso. Sembles una miqueta un personatge del Super 3, eh? Sí, ara m'ho he La Mary Poppins, inventat. califragilisticoespialidoso. A quina escena sexual tornaria, Raül? Però és que jo no en tornaria a cap. Cap. No, t'ho juro, saps? No, és que, esclar, és que aquí venim a una vessant. Jo he pres moltes drogues a la meva vida. I jo hi tinc, els meus polvos eren molt desastrosos, No, al final, la meva vida sexual, des que vaig conèixer... Esclar, prens primer un gay reprimit que intenta viure amb una vida d'hetero. El meu primer petó va ser escarós. Va ser amb una francesa. I jo me'n recordo aquella llengua entrant dintre meu, que era mullada, i suposo que si hagués sigut el noi que m'agradava, hagués sigut la millor llengua mullada de la història. Però no va ser. Una llengua molla depèn molt de qui sigui aquesta llengua molla. D'aquí la mulla, no? D'aquí la mulla. Però et pots imaginar certes llengües mullades i et passaria com amb les olives, que vomitaries aquí, en canvi altres llengües mullades, home. Clar, llavors tindria, de polvos a la meva vida, tindria, bueno, per històries per no dormir. O sigui, jo he fet doblets, trípticos, he fet quartetos de Liverpool, ho he fet tot, o sigui, he tocat totes les tecles del piano, les he tocades. Orgies, no? Bueno, sí, clar, pensa que quan prens drogues allà obres la mente i vinga, va, digo, obre la porta, vinga, que entrin tots. Camarote d'hermanos Max. Clar. Sí, perquè t'importa... Hòstia, però és que al final... quina mandra tornar ficant-nos tot això, serios, no? però ficant la teva vida en perill. Exacte. Clar, quan no hi penses, per això és que ara m'ho miro des de lluny i dic, mare de Déu, Raül, és que a més no hi ha cap moment per salvar, saps? Ara dius, a veure si podem salvar com havia sigut aquell petó, és que no es pot salvar. Però els polvos que foto ara, amb la ment neta i això, és que no me'ls canviaria per res del món, o sigui que... Podries tornar un d'aquests? Jo tornaria els d'ara, però és que tots me'ls quedo tots, perquè t'ho juro, puc dir follar? Sí, no? Sí, clar. Vale, doncs ja ho dic, espera, xingong! Jo com follo ara, com ho disfruto ara, és que no ho havia disfrutat mai en la meva vida. I tinc 47 anys, I això parlo amb la gent de la meva edat, que tots són reprimits sexuals, que tots ho passen malament, que tots necessiten 10.000 coses, i sembla que l'únic extraterrestre sóc jo. O sigui que em quedo ara, jo. Doncs ole tu. Bravo, tu. Sensacional, un aplaudiment per aquestes grans respostes que ens heu donat en aquesta planta d'enxís, m'ha agradat molt. Arriba el moment, això ja s'està acabant, s'està acabant, és una pena, però s'està acabant. Sé que tu voldries més plantes ara. Tu, Agnès, voldries més plantes ara. Vinga, va, una més. Ens hem explicat més coses que la meva millor amiga, quasi bé. No, heu explicat grans coses i heu estat grans convidats. Un cop més l'hem tornat a clavar Josep Moragues, amb els convidats d'aquesta ronda perversa. Arriba el moment d'agafar i apinyar les millors coses que heu dit, les perles perverses. Les perles perverses. Avui he apuntat moltes coses, moltes. Home, és que avui hi ha hagut material aquí. Avui hi ha hagut molt de material. Agnès! Ai. Has començat tranquil·la, no he trencat el cor a ningú, que jo sàpiga. Bueno, potser sí, no ho sé. Li és igual, en realitat. Després ha anat creixent i ha dit «Hay muchos peces en el mar, tu puta madre peces en el mar». Aquí hem estat forts. Ha anat a més, vaig insistir en aquest tema, ha dit jo mai podria fer petons en un vermut, de petita em feien fòbia a les olives i hem creat el concepte petó d'oliva, que no hi tornarem perquè si no se'ns trencarà i començarà a vomitar. Li canvia la cara quan sent la paraula oliva. Es posa vermella, no passa bé. També sobre la seva època d'adolescència, diu vaig ser un adolescent pollet, no va fer res, ara s'ha animat cap al final. També sobre tornar amb l'ex, diu passa que t'encarinyes. Pum, pim, hòstia. El pum, pim, hòstia. El pum, pim, hòstia. I al final ha reconegut una història de colònies molt inquietant. A la Love Night ens vam casar. Agnès, tu vols muntar amb mi?
Després se'n va anar amb la fresca. Un microconte també, que m'ha agradat moltíssim, de l'Agnès. Gràcies. Mentre el David reculla la moneda No puc que li ha recollir-la. caigut al terra. Hi ha una moneda que li ha caigut al terra Està i nerviós. no arriba, És que Tinc els dits suats. perquè han passat moltes dels coses. nervis. L'Alba Riera. Una cosa que em dic que no tornaria a fer és liar-me amb l'amic del meu nòvio. Va ser un triplet molt fort. Sí, sí. Quasi Has com el del començat Barça. molt fort, m'ha Millor que agradat. el del m'ha agradat. Barça, perdona. Millor el del que el Has del marcat, Barça. has marcat el ritme, m'ha agradat molt l'Alba. Clar que sí. Sobre el concepte de petó d'oliva també ha nascut un concepte que és que la ceba crua s'apodera de tot. Sí. He començat a dir les zones des d'on surt La xella- l'olor a ceba. Cosa Amb el que... remat de l'Agnès de la Xella, que és veritat. Correcte. Hi ha xelles que fan olor de ceba, és veritat. Sí, sí. De pizza, de tonyina i ceba. Hem fet un podcast com per no menjar, per no escoltar mentre estàs dinant, Correcte. Perquè és bastant escabrós. És veritat. L'Alba Riera també ha reconegut que com a paladar té el menú infantil, però també tinc el menú infantil a la música. Sí. A més, diu, vaig anar amb un tio per fer enveja a l'altre i em vaig fer a l'altre. Em sap greu per al del mig. La recaiguda formava part de l'estratègia. És una estratega. Això ho ha dit. Realment horrorós. Sensacional. El concepte Però va del tio del mig, pobret, que encara ho està buscant. El tio del mig. Encara no entén res. Encara no entén res. I l'última... El tio del mig. Tornaria el primer cop amb el meu nòvio perquè no me'n recordo. I el Raül Balam, que també no s'han estat... M'agrada molt pecar i ho faig a consciència. Per això dormo bé. És un gran aquesta concepte. és molt bona. Sí, Pecar, sí. consciència i dormir bé. També he dit, És molt bona, aquesta, és veritat. he agafat fòbia a l'Alaska. Oh. No de dormir bé per aquest tema. Ballo bailando com obligat. Una imatge terrible i tenebrosa que m'ha fet entristir una miqueta. Ha compartit nostàlgia del confinament amb el David, que és Sí. la nostàlgia del confinament és un tipus de nostàlgia que té certa gent molt concreta Sí. i que doneu ràbia, que ho sabíeu. Total. També el Raül ha dit no tornar amb l'ex és fer-se la vida fàcil. Consell que És veritat. algú d'aquí es podria tatuar, no ho miro a ningú. Sobre sexe, records de sexe, no en tornaria a cap, ni al camarote de los hermanos March. I l'última, la que més m'ha agradat, també bastant terrible. El meu primer petó va ser amb una francesa que tenia la llengua mullada. I ha dit que va ser fastigós. Ha arribat el moment, atenció, ha arribat el moment de saber qui de vosaltres ingressa a l'Olimp dels perversos. Arriba la decisió final. I jo estic molt nerviós. Sempre quan arriba aquest moment em poso molt nerviós. Ara vindrà algú, no sabem qui, picaran aquesta porta, jo obriré, agafaré un sobre i dins d'aquest sobre hi haurà un paper amb el nom del guanyador o guanyadora. Vamos. Atenció, molts nervis. Arriba, atenció, mira, mira, mira! Ui, amb un guant i tot, mare meva. No entri! Dins hi ha el nom del guanyador o guanyadora. Estic nerviosa, Per on creieu que van les coses? Home, jo ho tinc molt clar. Jo crec que també ho tinc clar. Jo també, sí. Jo no... Jo crec que està la cosa com muy... Parlant molt de triplet i molt de trio, no? Atenció. Home, aquí con la cosa El jurat sincera. veu altres coses moltes vegades, Veu altres coses. Ingressa a l'Olimp dels perversos Agnès Busquets! Bravo! Bravo! Abraçades i tot, tu, abraçades! Endavant. Haig de dir que era la meva aposta, Ho tenia claríssim, no? Només una escorpina pot guanyar els altres en perversió. He de dir que tots els guanyadors, tota la gent que formeu part de l'Olimp, És la que està més contenta. algun dia hi haurà alguna cosa de semifinals i així, també t'ho Vale, dic. vale. Fem un sopar al restaurant del Raül. Doncs bé, no, moltes gràcies sincerament a tots per haver vingut aquí a la Ronda Perversa. Em feia molta il·lusió que hi fóssiu. Crec que ha funcionat molt bé, Ui, un gran trident, i tant. i per tant moltes gràcies. Sí, sí. Ens retrobem aviat. Moltes Moltes gràcies a vosaltres. Sí, gràcies. I a vosaltres perversa i mini-pervers com jo. Peixets sí, ens perversets. quedem a... Bueno, és És el que hi ha. Us vull a la meva peixera, no patiu. Doncs fins aquí la 7a entrega de la Ronda Perversa. Nosaltres ens retrobem aviat perquè ja ho sabeu, els dies són velocistes jamaicans. Fins aleshores, sigueu perversos. La Ronda Perversa, amb David Balaguer.